Hola, bon dia. Mira, som Pedro Siré. Som aquí, diguéssim, un dels socis en conjunt amb les dues meves germanes. Diguéssim, som sortolà. I bé, nosaltres aquí ens dediquem sobretot a sortalissa i també fruita de temporada. Nosaltres, jo diguéssim, hortolà, mon pare també es predí, haver de predir, és a dir, tenim una generació de temps enrere d'hortolans i l'experiència crec que és màxima. Diguéssim, el que ens diferencia d'altres hortolans és tal vegada l'experiència i també un avantatge a damunt molts, que és que aquí les aigües són un poquet tal vegada salades i sempre el gust tant de les tomàtiques com de la patata i d'altres verdures sempre tenen un punt diguéssim diferenciat en els altres. També la forma de produir-les, tal vegada també la forma de tractar-les. Jo sempre he procurat diguéssim fer o produir de la manera que m'han ensenyat els meus pares i els predins, però també amb la tecnologia nova d'avui. I això pues, me fa que sempre combinar les dues coses, el producte tal vegada surt millor perquè jo no he volgut oblidar mai el de temps enrere per posar l'actual. És a dir, considero que combinar les dues coses amb un pic és èxit, diguéssim, de sortolà. El producte, diguéssim, estrella nostra, és la patata. Mon pare ja també en fa, es predi també. Sempre la patata, diguéssim, de Sant Jordi, sempre a dins ciutat, sobretot, que era rebost, diguéssim, de Palma. Sempre ha estat ben acollida. Ara som molt pocs, la veritat, els que ens dediquem a això. I sempre, nosaltres sempre hem tingut una bona acceptació. Llavors també tenim la tomàtica, també tenim una varietat de tomàtica que li deien la rosada, que també ens surt molt bona i la gent crec que la coneix, quasi jo diria, de tot Mallorca, inclús part també n'exportam un poc. Crec que és un producte que ja el podem anomenar com estrella. La veritat, la llàstima és que és una tomàtica que és molt, diguéssim, molta temporada i molt específica i de molt poca durada, és a dir, són un parell de mesos molt pocs. També tenim aquestes calorades que ara les tomàtiques de fora tenen problemes en el quajat i a dir, és una tomàtica molt especial, però és tan especial perquè és tan bona que n'hi ha molt poc temps, diguéssim, de l'any. Però bueno, hem d'aprofitar i el client ho sap, ha d'aprofitar en el moment que la tenim. I anem fent, també tenim molt sapo, el que la potenc, i en fi, ens dediquem un poc en aquest trull. Sí, com fa una estona he dit, sempre han combinat, diguéssim, l'antic amb el modern. Ara ens toca, diguéssim, una agricultura tal vegada més suau que no aquests anys passats. Estem ara aplicant molt els depredadors, tant en hivernacle, depredadors, diguéssim, que mos controlen un poc, diguéssim, les plagues, com la mosca blanca, com tal vegada el poll, i això fa, diguéssim, que de cada dia anem diguéssim, per dins aquest camí, per dins el camí que tal vegada és adequat, o és que avui en dia ens indica, diguéssim, la societat. Això és un canvi, però és un canvi que anem fent perquè és el que hi ha, és a dir, no mos podem aturar davant aquest problema i hem d'anar seguint. Llavors també en productes tal vegada un poquet més especialitzats,
s'enrava, per exemple, d'hivern, això sí, fent cervelló bon altres, fa més de 25 anys que el cultivam. És un producte tal vegada que també és molt és apreciat, però també de cada dia es consuma menys, però jo crec que són que parrut, el vull aguantar al màxim. I en el mercat nostre sempre està presentat, diguéssim, com un producte, diguéssim, estrella. Llavors, no sé que tenc que... quin altre te puc anomenar. Hem fet proves, diguéssim, aquest mateix cultiu, estupinavo, que és algo nou, però mos ho han demanat, mirarem ben que tal, la planta més bona no hi pot anar, no té cap tractament ni un, és a dir, els mateixos depredadors hi van per naturalesa propi, i ara veurem com mos sortirà. Això va ser com una patata moniato, diguéssim, i bé, ara mirarem què tal va aquest producte. És a dir, cada any introduïm algo nou, tal vegada llevam productes que ja no estan, diguéssim, acceptats en el mercat, però anem introduint de nous. I sobre el tema també de rec, aquí tenim diverses finques i totes estan, diguéssim, amb programadors, tot està controlat, diguéssim, automàtic, però jo és una cosa que també, com havia dit abans, m'agrada conservar l'antic, com veig a darrere jo, a Armolí, tenim un safreig, diguéssim, i mos va omplint el safreig i jo estic regant, diguéssim, de l'aigua que mos treu el molí. Jo m'agrada sempre aprofitar els recursos, diguéssim, quasi naturals que tenim, els recursos antics que nosaltres, diguéssim, a Sant Jordier, tenim l'avantatge de tenir el molí. Pues jo, mon pare el va conservar, Espredí també, que per cert el va muntar Espredí, pues jo també, quan no vull ser menys, també l'he pintat i també tota la vida ha funcionat. I això crec que és el més important, no deixem mai l'antic per lo modern, és a dir, combinem els dos fenòmens, i crec que això surt bé, però és feina, però és el que tenim. I crec que és el que ens identifica com a mallorquins. És a dir, es pot conservar això també és perquè jo puc produir. Si en el moment que jo deixi de produir, el molí mos cau. És a dir, tot va en conjunt. Si volen conservar una Mallorca verda, han de donar, diguéssim, prioritat en el consum mallorquí. Han de consumir cosa, a dir, producte que produïm nosaltres. I així sempre Mallorca la veurem verda. En el moment que nosaltres no puguem produir perquè la venda, a dir, és inexistent, Mallorca tornarà seca. Una Mallorca seca crec que serà una Mallorca molt lletja. Bé, ara, si voleu, podem anar a veure un poquet el molí, vos explicaré un poquet el sistema, diguéssim, de com funciona. Estem contents perquè ara fa 15 dies l'han restaurat, funcionava perfectament, però bueno, l'han pintat i li han donat una imatge que crec que val la pena que la gent sigui conscient, diguéssim, del patrimoni que tenim i del patrimoni, diguéssim, que deixem caure. I jo crec que la gent, quan vegi, diguéssim, no sé, jo sempre dic que és un monstru, perquè la veritat és algo que si ho dus dins la vena, igualment que ell treu l'aigua, no sé, és algo impressionant per jo. Jo crec que podem anar a veure i vos explico un poc el seu funcionament. Veus, ara, així com volta aquest molí que és, diguéssim, jo diria que és la marxeta més bona per treure aigua, que pel molí va còmode i treu una illada. En aquests moments jo calculo que treu uns 30.000 litres d'hora. Podria treure molt més, perquè podria voltar molt més, però bueno, la marxa que du és bona. Veus? Aquí també tinc que dir que mon pare em va explicar que Espredí, quan l'havien de fer, va fer fabricar el cigonyal, diguéssim, un cigonyal molt suau. És a dir, que fos un molí que voltàs molt, i així sempre treia aigua. Hi ha cigonyals, diguéssim, que són molt més aspres,
I el molí li costa molt començar a voltar. I en canvi, aquest molí, molt poc vent, sempre va traient aigua. I bé, no sé què tenc que dir més. Aquí se tracta d'un taló, cada setmana 10 dies, pujar damunt en sosatri, dona-li un poquet d'oli. El manteniment, ja dic, és mínim. Si el vas conservant d'oli, com veus, no té més pega. Característiques que, bueno, que tal vegada aquest molí, perquè és que tenim molins, diguéssim, en el Pla de Sant Jordi, està clar, és perquè tenim les aigües que estan molt, molt amunt. Aquest molí té l'aigua a 6 metres, té un pou de 6 metres més, és a dir, de l'altura del terreno, en el cul, diguéssim, del pou a 12 metres. També n'hi ha la pobla, perquè també l'aigua està amunt, també en tenim a la part de Campos, i bé, això és el que ens identifica i el que ens... Pintura, són diferents a altres zones per mort d'això. Jo quan el miro és impressionant. Bé, com veus, aquí hi ha un cementer de Domatiguera, tenim quatre varietats, quatre o cinc, i bé, vinc a dir que l'imatge està clara. Aquí tenim molt de puestos en els mercats, però hi ha molt poca gent, diguéssim, que pugui donar una imatge com la que dona Sortolà. Això identifica, diguéssim, el que és la realitat. El client vol moltes de vegades bé en els mercats per comprar, diguéssim, producte local, producte fet aquí. Com veus, l'imatge és clara. Hi ha una feinada i molta temàtica per cuir. Jo simplement vos convid a que si voleu menjar, diguéssim, producte bo i producte d'aquí, doncs en els puestos de Sortolà, tant l'Olivar com a Santa Catalina, sempre estarem a la vostra disposició. Jo, bé, me despedeix i fins una altra.